Hola amics i amigues i benvinguts una vegada més a Quatre Ferros Forjats. Avui anem a conèixer el vocabulari de l'estiu. Parasol, castell d'arena, tovallola, estrela de mar, gelat, poal, ulleres de bussejar, pala, xancles, cranc, peix, barca, gavina, aletes, biquini, banyador, samarreta, refresc, ulleres de sol. Esperem que vos hagi agradat i fins a la propera, amics i amigues!